les postres, el xef i la cantant. Quan el xef Auguste Escoffier dona l'entrada, comença la funció. Uns quants cuiners s'ocupen de les partides de carn, d'altres de les de peix, els més llaminers de les postres i els més matiners dels entrants. L'espectacle acaba quan els clients se'n van de la sala tips, satisfets i una mica més pobres. I és que Monsieur Escoffier és un dels millors cuiners del món. Els dies que no treballa li agrada gaudir del seu espectacle preferit, l'òpera. El xef canvia el davantal blanc per un elegant frac negre i el barret de cuiner per un barret de copa exuberant. I així, mudat fins a les orelles, puja el cotxe negre descapotat. A la porta del teatre, s'il vous plaît! Avui al teatre hi actua la famosíssima cantant Nellie Melba. Amb el posat d'una gran diva, apareix a l'escenari abillada amb un vestit excessiu i entona les primeres notes d'una ària de Verdi. El públic emmudeix captivat per la bellesa de la seva veu. A alguns els cauen llàgrimes d'emoció, a d'altres se'ls eriça la pell i als de més enllà se'ls entretalla la respiració. Però Auguste Escoffier, no. Ell assaboreix les notes amb els ulls tancats, com si fossin un dels seus plats. I potser és per això que la veu dolça de la cantant l'inspira i comença a imaginar un plat nou. El problema, però, és que la imaginació desbordant del xef és tan i tan immensa que ja no li cap al cos. I sense previ avís, se li escapa per les orelles i surt disparada cap a l'escenari. I així és com en lloc del seu vestit ataronjat, la pobra Melba queda embotida dins un préssec melós. I el maquillatge, que li envermellia les galtes, s'ha convertit en una deliciosa i una mica enganxifosa melmelada de gerds. Com més canta ella, més desbocada avança la imaginació del cuiner. Quina fila que fa la pobra. El cert és que la imaginació del xef ha acabat transformant Nellie Melba en unes postres irresistibles. Tant que en un tres i no res l'escenari ja és ple de gent refinada menjant amb les mans sense aturador. Exquisit! Quina combinació de sabors! Exclamen uns i altres. Fins i tot Nellie Melba ha deixat de cantar per tastar la melmelada deliciosa que li regalima per la galta. Monsieur Escoffier no s'ha donat de tot l'enrenou fins que, sorprès pel mutis de la cantant, ha obert els ulls. I entre lamentar-se per ser la causa del desastre que ara mateix hi ha a l'escenari o celebrar la seva nova genialitat, el xef no té dubtes. Entusiasmat per la creació, torna a córrer cuita cap al restaurant i comença a combinar amb habilitat els ingredients que ha vist aparèixer dalt de l'escenari. Ara així, ara aixà, ara un pessic més de gerds, ara una mica menys de gelat, fins a acabar convertint la barreja en unes postres extraordinàries. Les servirà en un plat ben bonic que farà justícia a la bellesa captivadora de la veu de la cantant. El xef no ho sap, però acaba d'inventar-se unes postres que es faran famoses arreu del món. El préssec Melba. L'endemà a la nit al teatre, qui sap si la gran Melba provarà de cantar Verdi amb un xic d'acidesa. A veure si així el xef canvia el gelat de vainilla per un de llimona, que sempre li ha agradat més. Apa, bon profit. Deliciós.